Finalment, Port Aventura tampoc obrirà per Nadal i dona per acabada la temporada. El parc temàtic tenia previst tornar a rebre clients el 21 de desembre, sempre que les condicions sanitàries ho permetessin. Però l'evolució del coronavirus i les restriccions de mobilitat els ha fet desistir. Ara els esforços se centren a tornar a l'activitat el pròxim 27 de març del 2021. La del 2020 ha estat la temporada més curta de la història del parc, que només ha pogut obrir des del 8 de juliol fins al 16 d'octubre i sempre amb restriccions d'aforament a causa de la pandèmia. Aquest any Port Aventura celebrava el seu 25è aniversari.